Un caragol se n'anava a l'escola. Perquè volia aprendre a llegir. Quan hi va arribar, l'escola era tancada. Perquè havia arribat l'estiu. Un caragol se n'anava a la fira. Perquè volia comprar uns esclops. Quan hi va arribar ja havia acabat el dia. I se'n va tornar descalç. Un caragol se n'anava a la prada. Perquè volia fer un ram de flors. Quan hi va arribar tota l'herba era glaçada. Perquè havia arribat l'hivern. Un caragol se n'anava de viatge. Perquè volia arribar al Japó. I al cap de 7 anys es trobava a prop la porta de la casa del davant.